Juli Gendrau es va acomiadar com a alcalde de Berga en l'últim ple de la legislatura celebrat ahir la nit i amb un únic punt a l'ordre del dia. Gendrau va donar la paraula a tots els regidors, els que no segueixen, com per exemple el regidor del PP, que no va poder presentar-se a les eleccions, van tenir paraules pels seus. I més que res això, no? Volia agrair també a la gent que ens ha donat l'oportunitat o que m'ha donat aquesta oportunitat, que ha sigut tot un honor doncs, ser regidor de la meva ciutat, de la ciutat de Berga, a la gent que ens va votar el 2011, que gràcies a la qual doncs, avui estic aquí, no? Com també doncs, a tota la gent doncs, del Partit Popular, tant de Berga com de la direcció provincial, i també, doncs, com no, a la meva família, que sempre ha estat al meu costat durant aquests 4 anys. Sumaria l'agraïment doncs, a tots els ciutadans, primer, perquè doncs, ens han fet fàcil la tasca d'oposició, donant-nos suggeriments i aportant-nos la seva opinió. També agrair doncs, a la gent de la casa l'oportunitat de conèixer l'Ajuntament per dintre i facilitar-nos la tasca, i a tots els companys de consistori doncs, per haver tingut, si més no, un tracte amable amb tothom. Juli Gendrau, després de 8 anys al capdavant de l'Ajuntament de Berga, feia l'últim discurs com a alcalde. Va referir-se a la soledat que, segons ella, ha trobat moltes vegades i també va emocionar-se en parlar de la seva família que era present a la sala. També va posar-se a disposició del nou equip de govern format per la CUP. També a nivell personal agrair a tots la feina que heu fet en moments complicats i en moments difícils amb els regidors també de l'equip de govern i també a la gent de casa. Un moment. Són moments emotius i és normal que es trenqui una mica la veu. Doncs avui també la gent que ens acompanya, la gent que avui heu vingut, alguns heu vingut cada ple, heu vingut doncs, durant molt temps, durant molts plens, els altres veniu per primera vegada en un ple, i també doncs, agrair-vos aquest recolzament que quan passes moments complicats, perquè una de les vegades amb la Dolors Clotet un dia em demanava escolta'm, què és el que trobes com a alcalde? Doncs la soledat de l'alcalde són d'aquelles coses que qui en aquests moments tingui aquesta responsabilitat doncs, ho trobarà i sabrà doncs, per què ho dic i ho sabrà doncs, per què ho comento, perquè de vegades doncs, sí que ets un equip de govern qui pren una decisió, però qui és l'últim responsable i qui és el qui carrega moltes espatlles és el qui seu amb aquesta cadira, encara que sigui la més grossa, no és perquè carregui moltes espatlles, sinó que és el qui té la responsabilitat de ser l'alcalde. Jo sí que em poso a la disposició i avui ja començarem a fer el traspàs amb l'equip de govern entrant, amb els regidors de la CUP, amb l'equip de la CUP. Em poso a la disposició perquè hi crec que també ho puc dir en nom de tots i cada un dels regidors de l'equip de govern. Ens posem a la vostra disposició perquè la voluntat nostra i el moment que ens posem a davant de l'Ajuntament o fem aquest pas per ser-ne regidors, doncs és perquè volem el bo i millor per la nostra ciutat. I per tant, doncs, fora diferències polítiques i fora tot això, el que volem és que la ciutat vagi millor i per tant ens tindreu al vostre costat i a la vostra disposició per allò que cregueu necessari. Després de les intervencions, l'alcalde en funcions va lliurar la medalla de la ciutat als regidors que l'han acompanyat en aquests últims 4 anys, tant a l'equip de govern com a l'oposició. Acabat el ple, es va fer una reunió amb els regidors de la CUP i també la nova alcaldessa Montserrat Venturós en un traspàs de poders que es farà efectiu el proper dissabte a les 12 del migdia, on es constituirà el nou govern municipal. Ahir els regidors i l'alcalde van explicar quins projectes estaven iniciats i consolidats en les diferents àrees de l'Ajuntament que ara hauran de gestionar els regidors de la CUP. Dissabte a les 12 del migdia es constituirà el nou Ajuntament i els futurs regidors hauran de jurar o prometre la seva responsabilitat al càrrec. Primer es constituirà la mesa d'edat i els regidors votaran amb alçada. Si no hi ha res de nou, la nova alcaldessa serà Montserrat Venturós, que va guanyar les eleccions. Televisió del Berguedà emetrà en directe el ple de constitució del nou Ajuntament dissabte a partir de les 12 del migdia.